A la perifèria d'una ciutat qualsevol, en un vell pati, Amal s'amaga en plena fugida. És una jove que, després de viure els horrors de la guerra, ha hagut de deixar el seu país per buscar refugi a Europa. No sap que en aquell indret una altra noia també ha buscat refugi per escapar de les seves pròpies angoixes i preocupacions. Parla sobre una història d'una persona que emigra i que és una realitat, doncs, que vulguem o no, doncs passa, i a través d'aquest espectacle hem volgut com visibilitzar-ho. Les nostres disciplines de circ són jocs icaris i mans a mans, i també fem acrobàcia en general i portes, com... sí. Amal, en àrab, significa esperança, que és el que vol transmetre l'espectacle amb aquest relat. Una història sobre les persones, la vida i l'esperança de crear un món millor. Amal ha estat nominat a millor espectacle nacional de circ als 36è Premis de la Crítica d'Arts Escèniques 2024. Ahmed, el professor d'història.